Les primeres jornades de salut mental i cooperació han arrencat a primera hora del matí amb la benvinguda institucional a càrrec de Rocío Cebrián, directora assistencial de l'Hospital Partaulí, i Montse Pàmies, cap de salut mental infantil i juvenil del centre. No hi ha faltat la regidora de salut, Sílvia García. I aquestes jornades són especials perquè també posem en valor el tema de la salut mental. Ens hem adonat que després de la pandèmia el tema de la salut mental és un tema que hem de posar en relleu també políticament. Som conscients que encara hi ha molts dubtes respecte a la salut mental i també sobretot amb els joves. És molt important conscienciar i promoure el tema de la salut mental. Tot seguit s'ha dut a terme un intercanvi d'experiències a través de tres projectes: l'agermanament de Sabadell amb el poble sahrauí i la introducció de la salut mental a les comissions mèdiques, la salut mental comunitària al Senegal, de la mà del Parc Sanitari Sant Joan de Déu, i centres d'atenció psicosocial de la comunitat terapèutica del Maresme a Bluefields, Nicaragua. Realment ha estat coincident que després de la pandèmia nosaltres hem començat a donar més importància a la salut mental i d'aquesta manera les mateixes organitzacions, consistoris i hospitals hem volcat aquesta preocupació també en els projectes de cooperació. I d'alguna manera ens hem adonat que és molt important posar el focus en aquestes situacions, perquè quan fas cooperació no cal només fer una assistència a les primeres necessitats, sinó també treballar el benestar emocional. Al migdia, les jornades han conclòs amb una taula de debat entre la Fundació Mariana Alsop, Psicòlogues i Psicòlegos Sin Fronteres i Pallassos Sense Fronteres, al voltant de la importància de vetllar pel benestar emocional de població en situació d'exclusió i en contextos de crisi humanitària. La intervenció de Diego Palao, director de l'àrea de salut mental de l'Hospital Parc Taulí, ha posat punt i final a l'acte.